Llanceu! Yeah! Bona punteria, cowboy. És que no m'ho puc creure. Li he enviat totes les armes que tinc i ni tan sols li... Què és això? Mira, ves, he trobat que eren força elegants. Jo tinc 24 hores per fer desaparèixer aquest bufó. Si no vull que el pla que he preparat durant 18 anys es converteixi en fum. I tu et compres els seus productes! Tens set? Adéu al teu pla. El noi meravella es torna totes les pilotes corbes que li llances. Sí? Potser el problema és que no li he llançat les corbes adequades. Meg, preciosa. Això ja t'ho pots treure del cap. Sí, segur que té un punt feble perquè tothom en té. De punts febles, per exemple, la Pandora tenia la capsa i els troians van apostar per un mal cavall, d'acord? Nosaltres hem de trobar quin té el noi meravelles. Ja he fet el que em tocava. Que ho facin aquell parell de... Quan era un nadó ja em va ensenyar. Necessito alguna experta, nada més. Ei, jo aquest tema ja no el toco. I fas molt ben fet perquè estàs ficada en aquest embolic per culpa d'això, i que sí, em vas vendre la teva ànima per salvar la vida del teu nòvio. I com t'ho va pagar aquell desagraït anant-se'n amb una preciositat. Et va fer molt mal, oi que sí, Meg? Prou, ja vaig aprendre la lliçó. Justament per aquest motiu tinc el pressentiment que acceptaràs la meva oferta. Tu em dones la clau per poder ensorrar el noi tombarelles. I jo et dono la cosa que desitges més a tot el cosmos. La llibertat.